La Masia Els Ballots havia estat durant anys un restaurant i actualment, des de fa pocs mesos, és la seu del nou centre de suport a les empreses, en el marc del Pla de Polígons de Terrassa. La rehabilitació d'aquest edifici, que es va començar a construir al segle XIII, ha deixat un equipament funcional que respecta la majoria dels elements originals. Bé, avui parlarem de la Masia dels Ballots, una masia que està situada en un extrem de la ciutat, a l'Avinguda Santa Eulàlia, prop de la Riera de les Arenes, i que havia sigut inicialment del segle XIII, i el seu nom inicial era Can Trullàs. Aquesta masia neix de la unió de tres antics masos, que eren alguns propietats del Baró de Corbera. Baró de Corbera és una persona coneguda a la ciutat perquè té una casa a la plaça Vella, que també té forma de masia, malgrat no ho ha estat mai una masia, però que la trobem molt identificada entre el carrer de Gavatxons i de la Font Vella. El cos principal presenta una estructura rectangular amb planta baixa, pis superior i golfes. Les golfes feien servir de graner. La coberta és de doble vessant, com totes les masies. La façana principal està orientada a migdia, també com totes les masies, i té un portal d'accés dovellat. El balcó és gòtic, geminat, amb barana de ferro, forjat, i presenta dues finestretes gòtiques a cada cantó del balcó. Les golfes també tenen unes obertures de ventilació en forma d'arc rebaixat, formant galeria, que també és una forma molt típica de les masies catalanes. A banda i banda de la primitiva construcció va afegir-s'hi dependències i un barri en èpoques posteriors. La família Sala, propietària del vapor Sala de l'Avinguda de Jacquard, també ho era de la masia Els Ballots i de les seves extenses terres. A finals dels anys 60, la família Sala va aconseguir requalificar tota la zona de terrenys que hi havia al costat dels Ballots. Aquesta imatge que tenim actualment d'un polígon industrial i d'una masia és el reflex del que abans explicàvem al principi d'aquest treball sobre les masies, i és com la ciutat ha anat creixent i ha anat embolcallant aquestes velles masies, reflex d'aquest passat industrial de la nostra ciutat.